Hola, què tal? Ens despedim avui d'aquí de Sant Cugat de Gavadons i ho fem des d'aquí on ens diu tot aquest magnífic paratge que tenim aquí al darrere, on és. N'hi ha que deixen missatges subliminals que suposem són reivindicacions que no ens entrarem de res. Clar, d'entrada s'ha de ser burro per deixar un màpet. Sí, un màpet, eh? Però clar, si poses CGS, què cony reivindiques? Comando General de Sindicato de Salvamento de què? De què? Foti qui? No sé, explica una mica. Foti, o un codi de barres, o un d'allò, com es diu allò, un QR, que puguis fer així com les runes d'Empúries, i que puguis saber de què va el tema, no? Aquí al darrere tenim Vic... Què més tenim? Bueno, els cingles de Tavertet... I molt més endarrere, doncs, hi ha Rússia... Ucraïna, Xina, Hong Kong, llavors ja vas a espetegar Hawaii, Estats Units i dones la volta. Encara queda una mica de neu, eh? Encara sí. Queda una mica de neu. Sí, n'hi ha. Has esquiat, Quim? Jo, quan em foten una cosa sota els peus, vaig venut. No és el meu. No és el teu. Ho he fet alguna vegada, de jove, allò per semblar perquè ho has de fer, perquè ets sempre més jove i ara aniré a pistes negres, però em vaig fotre uns farts de remar, perquè és que no és el meu, pas que tinc vertigen, no és el meu. O sigui, a mi em fots allà dalt del columpio aquell que l'ha aixecat i ja vaig venut, ja no m'ho passo bé. I penso, i em passen pel cap tots els records de la meva vida i penso, per què collons foto aquí dalt jo? Poden estar a casa, allà al costat del radiador. Jo ara ja faig que no ho faig, però ja últimament que vas molt amb el telecadira. Telecadira. El telecadira. I quan has de baixar dius, uf, també aquí estava jo, aquí vas anant. Si no fa aire. I un dia allà a Puigvelador fotia un vent de collons i anava així, que vaig pensar que aquesta torre primera no la passem, eh? Aquesta torre no la passem, i la vaig passar. Oh, és patxinat, eh? No, per això... I a més Si ha de... És com dir, m'ho passo molt bé passant per la Roca Foradada. Saps la Roca Foradada amb un traje d'aquells de Red Bull? M'ho veig molt bé. Bueno, doncs ves fent. A mi, si mai no em trobes, no sóc a la Roca Foradada. No seré allà. Ni baixant cap pista no negra, ni a res. Bueno, avui, escolta'm, aquí també va venir un gent. Sí, sí, sí. Un poc lluny apartat de Collsespina, però... No, home, perquè està ben indicat, a més, clar, està... Suposo que deu sortir ara... Ara amb el Google surt tot arreu, eh? Tu busques... Hi ha aplicacions d'aquestes que... Què és maco per qui la vora? Llavors et surten al Google mateix. Ara, això, aquí segurament, quan hagin vist aquests programes, hauran de fer com han hagut de fer aquí dalt a Can de Bànol, de posar multes pels cotxes mal aparcats, aquí també. I un... Això sortirà de mare. La gent voldrà venir a veure aquests espais que els hi hem ensenyat aquests dies. I un fil pastor que en rampi pels pixapins. També un fil... I el de les vaques, a primera línia, perquè aquests encara els salten, però el segon amb dos fils. I un, el segon més prim encara, que quan passis la cava per sobre et gratinis les gònades. Passa. Diu, què fa aquest cava? Ah, pum. I el deixen. Doncs aquest cava hi ha el terra ben moll, i aquest cable és sucat també amb aigua. Saps què vull dir? No, que només tocar-lo quedin gratinats. Estaria... Ah, home. I llavors són aquests que llavors busquen una casa per aquí dalt i els hi molesten les campanes del campanar, també. Els hi molesta la pudor de porcs. Perquè a més són la gent que no han viscut en aquell poble, ni clar, han nascut. Clar. I els de fora, clar. Ja hi havia un ditxo que deien de fora vinguera... I de casa estreguera. De casa estreguera, no? I són aquesta gent que els hi molesta les campanes del campanar, però que tregui el container del vidre dos cops en el xamfrà cada nit, això no els hi molesta. No, ni una 49 trucada, aquell soroll que es fot a l'hipotàlem, tampoc els hi molesta. No. Saps? Ni l'ambulància tampoc els hi molesta. Ni els bomberos tampoc els hi molesta. Però els dos quarts del campanar, romànic sí que els hi molesta. O les esquelles aquelles. O les esquelles, exacte, sí, exacte. I tot i així, la gent marxa i se'n va al món rural, ara això es veu que és... Ara és dia, sí. Ja en troben de freds dins de les cases també, aquesta gent que se'n van a un poble al Pirineu i de cop es pensen que allò és com viure com l'avi de la Heidi que vivia allà dalt i els hiverns allà són mal parits, eh? Sí, no todo es oro. Ara, no tens un gos, no tens un Sant Bernardo allà amb un trineu i vas a buscar pastelitos blancos a casa de la bolita. No, que fot una rasca que no es pot viure allà, eh? No es pot viure. Hi ha uns allaus que poca broma, eh? Que estornudes i fot la muntanya a sobre, eh? Vull dir, sí, sí. Poca broma, eh? I tinc proves científiques que no en tinc ni punyetera idea d'això que estic dient, però proves científiques, eh? Però ja està ben documentat, també. I tant. Bueno, doncs... Vaig a mirar aquest màpet. Això no s'ho mirarà ningú.